Hola, molt bon dia. No hem pogut gravar abans perquè estàvem passant el control de seguretat i anava conduint el cotxe, però ja estem a l'aeroport i el viatge serà el següent. Anirem cap a Bilbao en el que és un avió i allà agarrarem un bus cap a Termibus i en Termibus anirem cap a Gasteiz i ja en Gasteiz comença avui l'activitat. A les 11:30 anirem cap al Palau de Congressos a veure què se conten els jugadors, a veure com van els nervis de cara a demà i aquest important partit davant Herbalé i Gran Canària. I bueno, avui gaudirem, no? Per no dir d'una altra manera, del partit del Real Madrid-Morabanc Andorra i després l'Iberostar, que juga contra els anfitrions locals, contra el Baskonia, i que d'ahir eixirà ja els dos semifinalistes de la primera part del quadre de la Copa del Rei. Portem així la maleta, li hem fet un espai per a portar-nos la copa, perquè si no, no aniríem a aquesta Copa del Rei. Ja estem en Vitoria-Gasteiz, ja estem en el lloc on se va jugar la Copa del Rei de bàsquet aquest any. En breus moments anirem al Buesa Arena, agarrarem un bus per anar fins al Fernando Buesa Arena per a presenciar o per a fer una connexió en directe primer amb el meu programa de pilota, El Joc del Poble. Vos recomano a tots els seguidors, si voleu buscar-nos, si vos agrada la pilota valenciana, que pugueu veure i pugueu sentir un poquet més de pilota. I bueno, després comença lo bo, no? Després comença la festa del bàsquet que se va viure així en Vitoria, en un partit entre l'Iberostar i el Baskonia, que se jugarà a les 7 i després jugaran a les 9:30 el Real Madrid contra Morabanc Andorra. Veurem si n'hi ha alguna sorpresa, intentarem casar algun protagonista que n'hi hagi per ahí. Este matí València Bàsquet ha estat en la Fan Zone, en l'edifici de congrés de Vitoria, després s'ha anat a entrenar al BAC i bueno, demà preparant aquest partit. Hola, molt bona vesprada, estem en el Buesa Arena, anem a viure el primer partit de lo que va ser aquesta Copa del Rei, anem a viure l'Iberostar que s'enfrontarà al Baskonia, una de les sorpreses d'aquesta temporada, l'Iberostar en la segona posició que va aconseguir la classificació per a aquesta Copa del Rei, s'enfrontarà a l'anfitrió, s'enfrontarà a l'equip d'aquest pavelló, d'aquest gran pavelló de bàsquet on se viuran 4 dies d'adrenalina, no? Com diu l'anunci. I la veritat que és que esperem un gran espectacle i des d'ací, des del territori taronja, intentarem cobrir tot aquest esdeveniment i des de la distància, no? Perquè ens separen uns quants metres de la nostra València natal, que hem vingut des d'allà i ho torno a repetir, perquè venim optimistes i venim amb força d'aquest València Bàsquet té equip per a fer alguna cosa, no? I és un dels favorits, i xerrant així entre altres mitjans, ens diuen que això, no? Que tenim la responsabilitat, que tenim la força, per descomptat, d'arribar a aquesta final, que estem en el quadre fàcil del grup, diuen alguns. I bueno, esperem contar-vos tot des d'ací, per a Territori Taronja, ens podeu seguir en territoritaronja.com i bueno, vos ensenyo un poquet del pavelló, les nostres instal·lacions que ens han acomodat així l'ACB i bueno, esperem que poder contar-vos tot el que passe així en la
en la precisió, no? Que és el que demana el periodisme actual i és el que intentem fer així. I per això hem vingut, per a contar les coses que passen a Vitoria de la millor manera possible. Ens podeu seguir per Instagram, estem fent stories, aquest nou mode de comunicació que tant agrada als joves. Estem en Twitter, per descomptat, tenim en Facebook on compartirem totes les notícies i bueno, ara anem a mostrar un poquet el que és el pavelló. Valientes, ¿no? Por haber venido hasta aquí, hasta Vitoria, tantos kilómetros. Lo primero, ¿cómo ha sido el viaje? Bastante cómodo. Carretera, avión, carretera. Bueno, ellos me han recogido en Zaragoza, que yo venía de Madrid. Ellos han pegado más kilómetros que yo, pero ahora seguir haciendo. Valdrá la pena, ¿no? Venir hasta aquí. Sí, la verdad que tenías muchas ganas. Después de comprar la central y todo hace mucho tiempo, la esperanza hace larga y tal. No habíamos estado en ninguna copa, o sea que la primera vez. ¿Tienes espacio en la maleta para traerosla de vuelta? ¿La copita o qué? Está chungo, pero es que Hay nivel, ¿no? Hay nivel. puede ganar cualquier equipo. Yo creo que es la vez que más equipos pueden ganar la copa. A ver, com heu vingut fins a Vitoria? En autobús. Autobús, valent. Dos peñas, Basquetxe y la PAC. Perfecte, i què? Teniu algo preparat per estos dies? No, pasarlo bien, intentar llegar partido a partido, como dice el Cholo, hasta No, el també ho dice Pedro Martínez, No hem d'equivocar-nos, que també van a ese missatge. Y nada, mañana Gran Canaria, que no nos pase como el año pasado. Luego por las bajas de Barcelona yo creo que será Unicaja. Y luego si los árbitros que dejan sea Baskonia y si no lo lógico sea el Madrid. Intentar lucharla, pasarlo bien, comer, fiesta, un poquito de alcohol por la noche. Y disfrutar, lo gustito. Poquito. Lo gustito. En cuanto a la maleta, ¿habéis hecho huequito para la copa? Hay hueco de sobra, hombre. Ahí está. Hueco siempre hay para Si la no se copa. queda la ropa, eso es el problema. Bueno, lo primero, ¿qué tal el viaje? ¿Cómo habéis venido? Ai, fantàstic. Contadme. Molt bé. Hem sortit de Martí, hem sortit a les 6 de matí i hem plegat aquí a la 1:20. En avió, autobús No, o hem com? vingut en l'autobús de la Penya Molt bé. i nosaltres hem organitzat el viatge per la nostra content. Molt bé. Y bueno, Dime. ¿cómo venís? ¿Animados para ir a la copa? Demà guanyem segur. Segur que sí. Pero en la maleta, ¿habéis hecho huequito Hombre, claro, para la claro. copa, para traerla? Sí. Llevamos una maleta solo Enorme, para la ¿no? copa. Solamente hi ha un hueco para la copa, no més. Y además este año toca ya. ¿Y el equipo? ¿Cómo veis el equipo? Yo el equipo que es fundamental. ¿Cómo lo veis el equipo? ¿Cómo veis a los jugadores? Este año está muy bien. Yo el equipo veo este año de categoría. Y bueno, Van Rossum, que ya está bien del todo, ya está Me da perfecto. igual, el que chusca me da lo mateix. Todos son buenos. Tots. Rafa Martínez un poquito más, ¿no? Pero Rafa Martínez, vale. Exacto. Tengan Vale. siempre un buen día. No, pero este año hay una estabilidad en banquillo. Sí. Igual te dona que isca uno, que entre un altre, que dona lo mateix. Me dona igual. Dos cumplen la seva funció. Primero, ¿cómo habéis llegado aquí a Vitoria? Bus, coche. Hemos venido en coche, hemos hecho una paradita en Madrid, en la avenida Madrid, en mi de casa. Valencia, pues he ido a su casa. Y a este nos lo hemos encontrado por aquí y le hemos dicho vente al partido. Ahí están enganchados. Entonces es liado. Y bueno, ¿cómo veis la Copa? ¿Las expectativas de Valencia Basket en la Copa? Este año es el año. Algún año tiene que ser el año. Tenéis algo ahí en la barriguita, ¿no? Como yo. Este es nuestro año, este es nuestro año. Y bueno, un poco los rivales. Mañana Gran Canaria, no hay que confiarse. Ya sabemos lo que pasó el año pasado en Coruña. El rival ahora mismo es Andorra. Sí, ¿no? Bueno, ojo, le está dando cara al Madrid. Y bueno, por otro lado, Barça o Unicaja. Estábamos comentando antes ahí en tribuna, estamos haciendo una porrita. ¿Barça o Unicaja? Yo quiero Barça. Yo prefiero- Unicaja parece, yo también prefiero Unicaja, ¿eh? Parece que tengamos más toma la medida en Eurocup y demás. Hay que ganar a los grandes, tiene más valor. Pero bueno, a faltar Juan Carlos también, ¿no? Juan Carlos ya está un poquito... La de vete al teatro, Exacto. Nos ha venido hasta mal. Y bueno, en cuanto al equipo, ¿cómo lo veis? Los jugadores. Muy bien, llegamos muy bien, la verdad. Muy bien. Muy Sin buen lesiones, bueno, discutible. Muy buen entrenador. Sam Van Rossum, ¿no? Creo que es el mejor que llega aquí a esta copa, el más fresco tal vez. Boyan, Sam, llega muy bien. bloque, es un bloque.
vesprada, benvinguts al territori taronja, benvinguts a este segon dia de Copa en el que València Bàsquet estrenarà la seva participació en aquesta Copa del Rei de Vistòria contra Herbalife Gran Canària. Herbalife, el gran rival, el rival que ens va eliminar l'any passat a Corunya, el rival que ens va llevar les opcions que tenien d'aquella Copa de Vitoria de Corunya, el rival, no? El rival a batir, perquè és per tots el rival a batir. Escoltem a Pedro Martínez, escoltem a Oriola, escoltem a Sigma, escoltem a Sant Van Rossum, escoltem que per tots els jugadors, no? És el gran rival per a guanyar aquest dia, aquest divendres, i bueno, esperem un partit intens, sobretot intens en el que és la defensa i l'atac. Esperem que València Bàsquet puga guanyar aquest Herbalife que tan difícil ha posat les coses a altres rivals, i que avui, senyors, va ser un gran partit. Va ser un gran partit perquè des d'ací, des del territori taronja, la veritat, confiem en aquest equip. Confiem en Oriola, confiem en Dublevich, confiem en Rafa Martínez, confiem en Sant Van Rossum, confiem en Antoine Diot, confiem en Joan Sastre, confiem en Sant Emeterio, confiem en Krasov, confiem en tot l'equip per a portar aquest equip a una final que se mereix, una final que ha de guanyar i una final que té que estar per lo que és, té que estar per lo que és la sensació d'estar, no? La sensació d'estar i de ser favorit, perquè eres un favorit en la Copa, ho tens que demostrar en partits com aquest. Bueno, lo primer, com heu vingut fins a Vitòria? Amb cotxe, conduint, hores de carretera, però val la pena, ja estem aquí, així és que disfrutar de quarts de finals. Què vos ha cridat a vindre a aquesta Copa? Què vos ha cridat atenció? Què vos ha animat a vindre? Primera Copa que venim i la Copa tothom diu que és el millor que hi ha i la veritat és que sí, l'ambient és impressionant. En un moment ens vam enxirinar i un dia per l'altre ja ho teníem tot fet. El València. El València està molt bé aquest any i s'ha d'aprofitar. Bueno, aquest any és l'any millor. És que és així sempre, cada any és el mateix, en futbol, bàsquet, el Madrid sempre estarà aquí, l'ajudaran sempre, no hi ha problema, el guanyarem. Ja l'any passat ja hi va haver 2 sorpreses i aquest any no hi podia haver una altra sorpresa, els grans cap a la final i robo total. En directe va semblar... No hi ha campo atrás! No era campo atrás!
Pues enhorabuena y debut impresionante en la Copa. ¿Tenías ganas, Muchas, la verdad que era un partido muy difícil de jugar contra un rival que este año ya nos hemos enfrentado hasta la tercera vez, por las 2 veces que nos hemos enfrentado a ellos. Nos ha propuesto las cosas muy difíciles y yo creo que la clave de todo ello es que hemos terminado de voto, hemos podido correr, hemos podido estar bien atrás y adelante pues hemos jugado fluido. Buenas, en mayúsculas, buenas noches. Buenísimas noches, efectivamente. ¿Estará contento con el partido de hoy de Valencia? Encantado, ha sido una pasada. Venir aquí hasta Vitoria y ver ese espectáculo. El espectáculo ya es... Yo me esperaba algo más reñido, no sé cómo lo ha visto usted. No, esperábamos un poco más reñido, pero al final nada, no ha reñido nada. Hemos jugado fenomenal. Bueno, 3 o 4 jugadores extraordinarios. En cuanto a su historia, ¿cómo ha llegado hasta Vitoria? Pues vamos ya muchos años, ya llevamos 5, 6, 7 años siguiéndolo a todas las copas. Vengo con mi mujer y mis 2 hijas y vamos ya 7 años ya viniendo. ¿En coche han venido? Hemos venido en avión. ¿En avión? En avión, a Bilbao y luego con un coche alquilado aquí a Vitoria. Muy buenas noches, buenas en mayúsculas, imagino. Sí, la verdad que sí, estaba muy contento. ¿Os esperabais un partido asequible, vamos a decir, porque fácil nunca es, pero asequible? ¿Esperabais algo más de garra por parte de Gran Canaria? Esperábamos ganar, pero no de la manera que lo hemos hecho. Hemos ganado más fácil de lo que pensábamos. Y bueno, contadme un poco la historia, ¿cómo habéis llegado hasta Vitoria? ¿Por qué estáis aquí hoy? A mí me ha traído eso. ¿Te ha enganchado? Me ha enganchado. Yo he venido a varios años y ella, que es mi mujer, es el primer año que viene. He conseguido convencerla y con el cebo de ir a San Sebastián unos días, nos hemos ido un par de días por ir a San Sebastián y luego nos hemos bajado el jueves por la mañana, bajamos aquí a Vitoria. Y ahora Unicaja, Barcelona, ¿a quién preferís? Por ahí arriba me han dicho que cualquiera, que le vamos a ganar. Pues exactamente, eso es el espíritu. Bueno, también hay que decir que hoy hemos ganado y estamos creciditos, ¿eh? Sí, la verdad que sí, pero tampoco este partido la verdad que es el más eso que estamos viendo, es el más flojito. Más flojito, pero bueno. ¿Cuál preferimos? Pues... A priori Unicaja a lo mejor, A priori Unicaja, simplemente porque... Le tienes tomada la medida, ¿no? Del Eurocup. Bueno, pero nunca se puede saber. A un partido, simplemente porque el Madrid y el Barcelona, que sí puede ser que no pasen adelante. ¿Estuvisteis ayer contra el Morabanc? Sí. ¿Qué os pareció? Pues... Como la canción que han cantado, ¿no? Va a ser top. Ha sido campo atrás, ¿no? Va a ser el nuevo single. Pues eso nos pareció, que fue campo atrás. Nos pareció un poco... Pero bueno, tampoco pensábamos que el Morabanc iba a dar tanto la talla. La verdad que estuvo muy bien. Y mira, al final, en la prórroga, pues el Madrid... Pues mira, demostró... Lo de siempre. Demostró lo de siempre, exacto. Hola, molt bona nit, estem així en el Unicaja Barcelona, estem en Robert de Xistiva Ràdio, molt bona nit. Hola, molt bona nit. Bueno, anem a fer un xicotet comentari de lo que ha sigut el València Bàsquet contra l'Herbalife. Un partit més fàcil, ¿no?, del que pensàvem. Sí, la verdad es que sí, ahora ya pensar en el próximo rival y yo te veo. Unicaja. Yo también. Unicaja, sí o sí. El Barcelona no es muy por mai. Unicaja, demà, sí o sí. Jo el que vull veure demà és un Pierre Oriola com Levis Wing, en unes ganes de menjar-se la copa. El Warrior. I sí que té en la maleta l'espai fet per a portar-se la copa a València. Sí que la té. Jo ahir en l'entrenament de València vaig estar parlant amb ell i em deia la primera copa que dispute jo crec que va ser esta. Després de 20 anys sense que València es porti la copa, aquest any València es porta la copa. Estic segur, Oriola està segur i jo estic segur. Tenim moltes esperances posades en aquest equip i ara estem veient un Unicaja Barcelona que així l'afició, la veritat és que està responent, de manera meravellosa. I ens han dit que ens dona igual, no? Le dona igual, Barcelona, Unicaja, però preferim Unicaja. Perquè Barcelona sempre té aquesta màgia, aquesta xuda arbitral, dis-lo com vulguis, quan la va tindre ahir el Madrid, com la cançó que tant estan cantant avui. Era campo atrás, era campo atrás. Molt bona nit, seguirem informant des d'ací, des del terreny, en tots aquests aficionats que han vingut des d'ací, que s'han xuplat quilòmetres, s'han xuplat hores de vol i estan així per viure la màgia del bàsquet, per viure la màgia del bàsquetbol en estat pur, perquè aquesta és la copa i estem en Vitoria i se l'anem a emportar a València!
6:30 de la tarde, aquí en el Buesa Arena del Real Madrid. Recordad también que tenéis a las 12 del mediodía la final de la mini Copa Endesa y a las 12 con entrada gratuita. Difícil, ara les finals estan per a guanyar, jo ho dic, no ho sé tu com diràs. Estava com Piero i jo, no? Hem intentat jugar bé com avui, hem tingut moments difícils, però ens hem superat. Moltes gràcies! Muy contento y Ubi! Enhorabona! gracias. Guillem! Guillem, estàs bé? En plan, enorme, va. ¡Finalistas!
la tendresa que ens deixares, amb les coses senzilles, amb la terra entre els dits. Seguiré amb l'enyorança a les finestres, amb les cançons d'Ovidi, amb les lluites d'ahir. Seguiré amb la il·lusió que desbordaves, amb les paraules vives, amb els somnis humils. Seguirem amb tot allò que construiràs, amb les velles banderes d'un país clandestí. Seguirem, seguirem, encara amb el mateix coratge, seguirem, encara amb la mateixa il·lusió, seguirem, encara amb la mateixa empenta, seguirem, encara amb la mateixa passió, fidels a aquell somriure que mai no oblidarem. Camí de la victòria seguim, seguirem. Els estels que encara brillen, amb els records que ens porten amb el cel ple de nit. Seguirem amb l'emoció del primer dia, amb la gent que t'estima, amb l'esforç compartit. Seguirem amb les batalles quotidianes, amb les guerres de sempre, amb l'antic compromís. Seguirem amb tot allò que defensares, amb un somriure als llavis, amb un foc sota el pit. Seguirem, seguirem, encara amb el mateix coratge, encara amb la mateixa il·lusió. Hola, molt bona nit. Acaba d'arribar a València, a casa, i bueno, la veritat és que a nit no gravarem molta celebració i molta parafernàlia després del partit, perquè pràcticament va ser un pal dur que a mi també em va costar assimilar. Com ja sabeu, era la meva primera Copa del Rei i perdre en la final mai senta mal, perquè si tens una mentalitat guanyadora dius que xues per a guanyar, no? I bueno, ja estem així a València, ara toca centrar-se en la Lliga, en l'Eurocup i tirar endavant en aquest equipàs que tenim, que per descomptat estem superorgullosos. El marcador ja ho sabeu tots, 97-95, en aquestes accions dubtoses, que per a mi el camp enrere no calia pitar-lo, per tant te dona temps a acabar la jugada, i ha sortit alguna notícia en altres mitjans de comunicació de que se li furten 0,8 mil·lèsimes, dècimes al València Bàsquet, a 0,8 de temps, que és important, no? I bueno, no res, no vull ser com Pedro Martínez, no? Com diu Pedro Martínez, no hem perdut pels àrbitres. Davant hi havia un rival, que era el Real Madrid, que té un jugador que hauria d'estar en la NBA, com és Sergio Llull, i res, i a banda d'això hem perdut, hem donat la cara i hem demostrat a l'estat qui som, no? Qui és el València Bàsquet i com juga el València Bàsquet. Res, vaig a mostrar-vos un poquet les coses, no? Que m'han donat la facilitat a gravar aquestes imatges que heu pogut gaudir, els articles que he fet, ara penjarem fotogaleries que han fet els companys d'ACB. Res, això primer és l'acreditació del territori taronja, que m'ha servit per anar endavant tots els partits i per a poder accedir a tots els partits i demés, i a moltes facilitats, la veritat, a l'hora de treballar. I bueno, i no sé si heu vist vídeos que potser m'heu casat per ahir de blanc en un peto. És este peto que m'hem pogut emportar a casa, ¿vale? És este peto de redes sociales, que anàvem a fer un invent a veure com funcionaven les coses, i sincerament el territori taronja crec que ha de funcionar molt bé.
hem guanyat seguidors en les principals xarxes socials i hem tingut moltes interactuacions en els vídeos, en les webs, i res, volia agrair-vos a tots els que heu estat pendents, no?, de tot això que penjàvem, el que dèiem, les cròniques per si algú l'ha llegit, les fotos, els vídeos, les stories. Agrair-vos a tot el món que m'ha ajudat en aquest camí i que m'ha posat les coses tan fàcils per a poder contar-vos de primera mà la Copa del Rei. I res, dir-vos que ja veurem l'any que ve és en Gran Canària, ja veurem si podem anar. Si algun company meu de territori s'apunta a l'aventura i vol anar soles a fer molta faena, perquè se treballa moltíssim, i si el meu company o jo se podem portar l'any que ve a la Copa cap a València, que ja ens donaria una alegria. L'any que ve seria 2018 i faria exactament 20 anys del 98, que va ser el debut de València en la Copa i que van aconseguir la Copa en Valladolid. Esperem si podem aconseguir això i me quede en que hem plantat encara aquest Real Madrid ple d'estreles i ple de jugadors de NBA.